El complex esportiu municipal Fondó d'en Peixo ha estat la seu del Campionat de Catalunya Natació en Piscina Descoberta per tercer any consecutiu. Una prova que ha reunit a 431 nedadors i nedadores amb discapacitat intel·lectual pertanyents als 18 clubs participants. Aquest esdeveniment esportiu ha estat organitzat per la Federació ACEL amb la col·laboració de l'Ajuntament del Prat i Special Olympics Catalunya. L'esport per ells és molt important. Sabem que la seva qualitat i els seus èxits en aquesta vida són una mica, diguem-ne, reduïts. Treballen en un centre especial de treball o en un centre ocupacional i aquí tenen els seus minuts o segons de glòria. Els i les esportistes han realitzat diferents estils com crawl, esquena, braça, papallona en diferents distàncies i també relleus 4x25. Jo porto més de 20 anys aquí i ara veig que cada any, rere any, l'estil és millor. Abans hi havia una carrera de papallona, i bé, és una. Ara avui hi ha hagut competicions de papallona femenines, masculines, no sé què, i carai, jo nedo, però tan bé com ells no, Des de la mateixa federació destaquen sobretot la capacitat de superació de les persones participants i, per tant, tots són guanyadors i guanyadores i tots reben medalles.